La veritat és que primer se podrien posar d'acord. Vostès dos. Perquè clar, si no se posen d'acord, ni si no parlen ni entre vostès, perquè en què quedamos? Honorífica o soy la que manda? Perquè les dues coses no pot ser. Aleshores, posen-se d'acord en les seues, sobretot en els seus equips que els donen els, les consignes del dia, i veu que l'última és esta, perquè a més que ja no enganyen a ningú, de veres. Com s'atrevissen? Vostès, com s'atrevissen en esta conselleria, en este pressupost, a fer les intervencions que han fet avui? De veres. Que jo me pensava que vostès anaven a vindre un esperit constructiu. Oiga, que, mire, pues, vostè podria millorar aquesta partida o millorar l'altra i li farem esmenes i ser un poc constructius. Però no, vostès vinen així com García Albiol, patxulos nosotros. Quan han destrossat la gestió de les polítiques socials, els serveis socials i l'atenció a l'autonomia personal en esta comunitat. Quan vostès són responsables de que així milers de persones se n'hagin mort sense poder entrar al sistema de dependència. Quan vostès són responsables d'un tapó de 46.000 persones que tenint dret a la dependència estan esperant en el limbo i sense atendre. Quan vostès són responsables de 14.000 persones que tenien que tindre la renda garantida perquè no tenien on caure's morts i estaven en una llista d'espera. Com s'atreveixen a vindre així a parlar? Com s'atreveix vostè? Com s'atreveix a dir que per què no deroguem el copago? És que clar, vostè... No. Vostè ha dit, per què no ha derogat el copago? Dic, per què? Com s'atreveix vostè? Que varen fer una norma que el Tribunal Superior de Justícia va tombar i que ha provocat, a més, una ILP del CERMI per a que en l'Estat el Congrés dels Diputats regule un copago que no siga confiscatori després de l'experiència que es va tindre així, que vostè va confiscar a les persones majors, a les persones en diversitat funcional. Varen fer que centenars de persones tingueren que abandonar els centres de dia i els seus tractaments, amb el que això suposa per a una persona amb discapacitat. Vostè sap el retrocés que pot suposar per a una persona que, per exemple, té una paràlisi cerebral, tindre que abandonar el tractament que li estan tenint? Es veu que no el té, perquè si no, no hagueren aprovat les normes que aprovaren. Aleshores, com s'atreveixen? Com s'atreveixen, senyories? I parlant de copagos, el que sí que eren copagos és el que feien vostès en els diners públics. Val? I com que jo m'ha passat aquestes últimes nits fent números, i vostès saben que no m'agraden els números, que el que m'agraden són les persones, doncs pues ha fet alguns numerets més. Mire, en marça, 23,7 milions de frau segons la Fiscalia. Això podria haver servit per a 7.500 persones del tapó de la dependència. 7.500 persones del tapó de la dependència. En residències, Grupo Sàvia, multiplicó per 3 les places subvencionades pel PP. Incremento 22 milions. Cooperació, tot això... Cooperació, 1,66 milions i 3,5. En total, 5,3 milions. 5,3 milions és el mes, un mes de nòmina de dependència. Un mes, 5,3 milions. Però vostè és copagant. Gürtel, Fitur, per exemple, 5 milions... Nos, 3,6 milions, un altre mes de la dependència. O un mes, 3,6 milions, un mes de la renda garantida de ciutadania. Un mes. En un mes li paguem a les persones que necessiten renda garantida de ciutadania 3,6 milions d'euros, que és el que alguns van de traure del cas Nos. O la visita del Papa, 6,4 milions en imatges i sonido. Pràcticament el que li paguem a les famílies d'acollida en 2016 amb la pujada. Pràcticament el que se li paga tot un any a totes les famílies d'acollida se ho portaren vostès en la visita del Papa. Mire, això són diners que han desaparegut de les arques públiques. Això sí que era un copago. Moltes gràcies, senyora Oltra.